Sí, bona nit, regidores i regidors, veïns i veïnes de Silla. Jo en el pressupost municipal 2023 veig alguna llum i també veig ombres. Hi ha una llum, és una llum que m'agrada, encara que és l'inici d'una llum, que és el Salvem el Parc de l'Estació. Compromís portem molts anys, especialment aquests darrers 4 anys, dient salvem el Parc de l'Estació. I per fi veiem esbossat al pressupost municipal l'import necessari per a poder fer l'avantprojecte i la direcció facultativa d'obra. I això per a nosaltres és positiu, és una llum del pressupost 2023 que avui portem a este plenari i que el porta el govern. Nosaltres esperem que siga una realitat en 2023, estarem ahí per a seguir reivindicant-lo, seguir lluitant-lo en el carrer. Donem les gràcies a totes les persones que ens han dit molt bé per aquesta iniciativa, molt bé per rescatar el vostre hashtag Salvem el Parc i la vostra reivindicació, perquè és important recuperar el nostre parc emblemàtic. Agraïm al govern que l'hagi posat en la llista d'assumptes pendents i que estiga consignant econòmicament aquest avantprojecte que esperem que se faci realitat en 2023. Al final el que fem així, quan estem en l'oposició, és intentar proposar, intentar reivindicar millores per al nostre poble. I el Parc de l'Estació per a nosaltres és un projecte que ha de cobrar vida, sí o sí, i que s'ha de fer realitat. El Parc de l'Estació és patrimoni de totes i de tots els que vivim en Silla, però és molt més que això, perquè és la porta d'accés al nostre poble. És per on entrem i sim quan pugem i baixem del tren. I és precís dignificar-lo. I en aquesta línia a nosaltres ens trobaran per a lluitar, per recuperar els espais públics emblemàtics, els espais per a les persones d'ahir, d'avui i també per a demà. També veig en llums en la reducció del deute. És un treball intens, és un treball que s'ha anat acumulant govern rere govern des de l'última dècada i pensem que és un fet molt important la reducció del deute, que s'hagin passat de 15 milions de deute bancari fins a 3 milions no arriba, 2.800.000, i que al final de l'any 2023 el deute bancari es reduïsca i podem ja anar alçant el cap en aquesta línia en el nostre poble. Això és important i això és l'altra llum que veig. I ara comencen les ombres. És cert que el regidor d'Hisenda ha comentat que tenim el pressupost més alt de la història. És cert que Silla disposa en l'actualitat de 2,5 milions més d'euros que en 2019, però el nostre poble també és més pobre en les partides de joventut, de cultura, d'educació, de medi ambient, de vies públiques. No entenc per què el govern del PSOE, un govern de progrés, retalla en aquestes partides precisament, pressupost rere pressupost. No sé si és que no es preocupen els joves, no sé si és que no es preocupa la cultura, no sé per què no es preocupa el medi ambient, no sé per què no es preocupa el suport a l'educació, a la infància i a la joventut, no sé per què no es preocupa la mobilitat urbana, fer més amables els carrers, fer-los més accessibles. I la veritat és que si hi ha 2,5 milions d'euros més en l'actual pressupost municipal, no sé per què vostès han anat reduint progressivament aquestes partides des de 2019 fins a l'actualitat. La veritat és que a Compromís portem 4 anys posant en el punt de mira el Parc de l'Estació, és cert, i també els carrers, arreglar les vies públiques, crec que és un assumpte també que ha d'entrar en l'agenda política des que formen part d'esta corporació. És cert que ha hagut una pandèmia i que estem en la guerra i que la guerra d'Ucraïna ha provocat un increment dels preus de subministres, però també és cert que tenim 2,5 milions més d'euros. Acabem d'aprovar el Pla Local de la Joventut i estan molt clares quines són les necessitats de la gent jove. S'han compromès en millorar la vida de la gent jove. N'hi ha una sèrie de mesures. Sabem que hi ha un problema en l'emancipació. Els joves no poden independitzar-se, no poden anar-se'n de casa, no tenen un projecte de vida i això arrossega molts problemes, entre altres, els de la salut mental, també postpandèmia, però també perquè no poden fer un projecte de vida propi, personal, com hem fet tots en el nostre dia. Pensem que les partides de joventut mai s'haurien d'haver retallat, mai, en aquest mandat. I s'han retallat i molt, s'han retallat en 50.300 euros. I la veritat és que se podia haver dotat
l'espai jove de contingut el cada setmana, que és altra de les demandes que es fan, la gent jove, se podia haver incentivat més l'esport, l'activitat en el poliesportiu, la cultura per als joves, però la veritat és que no s'han fet més polítiques actives de les que n'hi havia perquè s'ha retallat el pressupost, però tampoc s'han creat ajudes per a promoure el lloguer jove, per a donar suport al lloguer jove, perquè al final està el lloguer jove de la Generalitat, però també se pot donar suport des del municipi a ajudes complementàries d'aquest bo de lloguer jove. No entenc tampoc per què en educació i en infància s'han reduït les partides. Crec que no toca. Crec que no toca, que s'hagi passat de 108.000 euros a 75.000 euros. I és cert que el Botànic ha implementat moltes ajudes que aquest Ajuntament donava, però les necessitats sempre estan ahí. I, per exemple, tenim en aquests moments un problema de conciliació laboral i familiar. Calen les escoles matineres, cal donar més suport al programa d'absentisme escolar, cal fer seguiment de l'alumnat que necessita suport educatiu, cal destinar tots els recursos que abans se destinaven a les polítiques d'educació i d'infància i de joventut. Des de Compromís pensem que eliminar ajudes en educació no és una política progressista. El que és una política progressista és transformar aquestes ajudes quan ja hi ha necessitats cobertes per a altres administracions. Per exemple, tenim en aquests moments el sistema educatiu públic acull a tots els infants de 2 anys per les polítiques del Botànic progressistes. Per què no hem utilitzat aquesta partida econòmica d'ajudes per a finançar les ajudes de 0 i d'1 any, per a donar suport a les famílies que necessiten deixar els xiquets i a les xiquetes en l'escola perquè han d'anar a treballar? Són temes que no compartim de l'actual pressupost i de l'evolució que durant aquesta legislatura han patit les partides socials. Partides socials que podrem veure que les d'inclusió, polítiques inclusives i benestar social no se veuen afectades gràcies al contracte programa, que quan parlem de transferències no se sol nomenar, però la Conselleria de Polítiques Inclusives ha assignat a l'Ajuntament de Silla una dotació econòmica molt important anual de prop de 900.000 euros, amb què no se poden tocar cap partida per a les persones en risc d'exclusió social i que necessiten del màxim suport de la nostra administració. I això també és una transferència molt important del nostre pressupost municipal. Jo en el següent torn d'intervenció continuaré parlant perquè també la partida de cultura ha estat dràsticament treballada, passant de 93.000 euros a 30.000 euros. És cert que han desaparegut certàmens com les paraules al vent o la música a la torre. S'ha deixat de donar suport als artistes locals a través de la publicació de les seues produccions i creacions. Jo crec que un govern de progrés mai no deu de retallar la cultura perquè la cultura ens fa lliures. És cert que jo no es veig molt per el Carmen Valero, però n'hi ha moltíssima gent que valora i aprecia la programació cultural que es fa i crec que n'hi ha que ampliar-la i diversificar-la. També medi ambient. És cert que estem en el moment de la lluita per el canvi climàtic i que sembla que la guerra d'Ucraïna ens ha trasposat tot, però n'hi ha que estar ahí. Nosaltres tenim 7 quilòmetres de frontera en el parc natural i jo no entenc per què la partida de medi ambient, de protecció del medi ambient, ha patit una reducció del 50%. Jo crec que s'han d'incentivar les persones que estan fent bé la separació del FEM. Cal fer campanyes de sensibilització i de promoció de les accions que lluiten contra el clima i n'hi ha que continuar aquestes polítiques que en comptes de retallar-se s'han d'incentivar pressupostàriament. I ja per acabar, la tercera cosa que tornaré a repetir és la de la mobilitat urbana i sostenible, la inversió en les vies públiques, l'eixamplament de les voreres, les plataformes úniques. Si en 2019 se destinaven 51.000 euros per a vies públiques i mobilitat urbana i sostenible, enguany tan sols se destinen 15.000 euros. Jo crec que per a ser el pressupost més alt de la història del nostre poble té moltes mancances i moltes carències en els valors
i principis que compartim els grups polítics d'esquerra. Moltes gràcies, senyora Sánchez. Sí, vull fer una puntualització. Crec que sí que ens ha de preocupar el deute bancari, clar que sí. Este Ajuntament arriba a tindre una intervenció econòmica de l'Estat per tindre un excessiu deute bancari i tindre moltes factures impagades. Per tant, crec que sí que és una llum que s'ha reduït el deute progressivament i que ara per ara l'economia municipal estiga més alliberada del deute bancari. Que de cap menys, com en totes les famílies, ens dona més possibilitats de fer coses. I això mateix estava fent en la primera intervenció. Jo comparava el pressupost del 2019 amb el del 2023. El pressupost del 2019 té 2,5 milions menys que l'actual pressupost. I en aquest sentit, les meves preguntes anaven orientades a que me clarificara el govern socialista les raons per les quals, tot i tindre 2,5 milions més, s'han retallat les partides destinades a la cultura, a l'educació, a la joventut, a la protecció del medi ambient i a les vies públiques. Eixa era una qüestió per a la qual no he rebut resposta. Suposo que ja ha donat en la introducció les línies del pressupost actual, però és que són en total 205.000 euros menys destinats a aquestes partides que per a nosaltres sí que haurien de ser intocables en la mesura que estan destinades a la gent jove, a l'educació, a la infància i al medi ambient. La veritat és que el pressupost que ens porten avui sí que té aquesta llum que comentàvem del parc de l'estació. És un projecte que nosaltres hem reivindicat, que esperem que si no és a través d'aquest pressupost s'execute a través dels fons de la Diputació, i que n'hi ha altres recursos supramunicipals per a poder-los dur a terme, i nosaltres anem a estar insistint perquè pensem que és un tema important i que molta gent del nostre poble està demanant, perquè igual que s'ha actuat en tots els parcs, s'ha d'actuar també en el parc de l'estació per a dignificar-lo, adequar-lo, millorar-lo, actualitzar-lo a les noves demandes que n'hi ha i posar-lo en valor. Nosaltres, des de Compromís, pensem que potser siga el pressupost més alt de la història econòmic, però té una sèrie de mancances en valors polítics d'esquerra, com ja s'ha anomenat anteriorment. És cert que en un municipi s'ha de fer front a moltíssimes despeses i això és que hem governat, hem de tindre-ho clar, i que de vegades sorgeixen contextos com és l'actual, d'increment de subministres, que n'hi ha que incrementar les subvencions per a no tancar serveis, com és en el cas de la piscina coberta, però pensem que fent un esforç pressupostari, com ho fèiem en l'anterior mandat, reajustant partides, s'aconsegueix moltes voltes no tindre que renunciar a projectes que també construïssin la vida del nostre poble, com són les polítiques que he dit abans, les destinades a millorar les vies públiques, les que milloren l'accessibilitat, el trànsit a peu, les polítiques destinades a la joventut, a la infància, a la cultura i a la protecció del medi ambient. Moltes gràcies, senyora Sánchez.